Xiquets, xiquetes, amagueu-vos que venen les fredes! I dius que és un joguet brutal per a fer desaparèixer els xiquets? I tant! I que li l'has portat a una xiqueta en el parc? Furta, furta! Eh? Bé, li agafa prestat. Un joguet que quan el llança sempre torna! Sempre, sempre! Eh? Aquí no torna res. Com es diu? Boomerang! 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 Boomerang? Més enllà de les muntanyes hi ha un cau misteriós on viuen cinc criatures molt gamberres que han vingut per fer-vos por. Xiquets, xiquetes, amagueu-vos que venen les fredes! Hola! Tombatossal! Bubota! Dragolina! Maula i els Tonyers! El cau de les peretes! Fabricarem un munt de bumerangs captura xiquets! Bumerang! Bumerang! I després anirem al parc a buscar xiquets! Capturar! Capturar! Uepa! Uepa! Pot ser que siga... la bruixa Corruixa! Cucabaula! Quina baula! 40 beula! 40 beula! Què és? Qui em crida? Opa! Pixa vino! Estava posant-me nerviosa amb tant de crit! Opa! Xica! Humana! Bé, més o menys! Ai, ja estic així! A bé, per fi el cau! Netes! Netes! Així que, a més de bubota, diuen bombota, bumerata, mumorata, marmota i muserata. I jo per què només tinc un nom? Tomba Tossals, Tomba Pardals, Trompa Riguà... Hi ha una humana al cau! Hi ha una humana al cau! Això és impossible! Veritat, Mumorata? Mai no he vist ningú igual! Mai! Yeah! Yeah! Les fredes més sensibles! Ai, un poll! Oh, que bo. Deliciós. 40 baula! Sembla brutal! I bestial! I radial! Uh-huh. I té els ulls sanguinolents! I pestilents! Abotifarrament, flatulent, crevillent! I fa 20 metres com a poc! I fa temor! I no s'espanta! I fa pudor de flor! I flor, cor, port, coll, pinyol, mussol... Fisca la rima! Ei, que us estic escoltant, eh? Encara que hi ets ja, una també té sentiments, orelles, i no faig pudor de flor. Ves? Algú m'ha posat desodorant? Què faig jo de les roses? Ai, quina horror! Tonyets punyeterets! He vingut a recuperar el llibre de receptes de la meua besàvia, que el té la meva amiga, la 40 Maula. Que resulta que la besàvia de la besàvia de la rebesàvia de la meua àvia era amiga de la iaia Agustina. I entre totes vam fer un llibre de receptes. I se l'intercanviem cada 50 anys. Les fredes són rares, rares, rares. Jo tinc igual. Era tu! Com estàs? Caixi de mar! Narradora!
vista! I per això la delicada Gandia i jo ens coneixem i tenim un llibre amb receptes pudentes com pebreres farcides de moc, faves a l'aroma de vòmit, gamba amb bleda podrida, fideuà de pèls de rata i... Visca la delicada de Gandia! Visca la pixavina! I visca el tio la porra anunciant la fira! No et conec ni sé què has fet, però crec que ja t'estime. Yep. Oi? Yep. Firmes un autògraf, persona desconeguda. Tomato Sals, la delicada de Gandia no és una persona, és un fantasma. I resulta que em vaig fer famosa perquè em va caure al cap un pètal de flor i vaig morir. Pam! De col. Del col de la flor. I des d'aquest dia tots em coneixen com... La delicada Gandia. Un pètal? Va morir per un pètal de flor? Sí. De Jasmil. I ara tots es riuen de mi per aquest mal nom. Humans del dimoni i maleïts fideus grossos. Jo sóc de fideu fi. Sí! Deixen pas a la fereta florista furtadora de flors. Flors? Flors? Potser els hauríem d'haver dit que el pètal era de pedra i pesava 4 tones. 4 tones! Em dones el llibre ja o què? L'amor no m'alimenta prou. La delicada Gandia ens ha vingut a buscar. Diu que està fent de gent.